Hem rebut nombroses preguntes sobre la carrera professional i agraïm la vostra confiança. Així tenim un recopilatori de les preguntes més freqüents. Com es progressa a la carrera professional? Per a progressar en la carrera professional se necessiten dos requisits. Per una banda, l'antiguitat i per una altra banda, mèrits. De quins mèrits parlem? En la Universitat Politècnica estem pendents de negociar els mèrits que fan falta per a poder progressar dins de la carrera professional. En la Generalitat, per exemple, s'utilitzen dos criteris, el de cursos de formació i el de la investigació. Pensem que aquests mèrits són insuficients i que haurien d'incloure's tots els mèrits de l'enquadrament. Quan hauríem de demanar la progressió? Ho vaig ficar en un exemple. Si actualment tenim una antiguitat en la universitat de 8 anys, hem utilitzat els 5 primers per estar en el primer GDP, aleshores tenim 3 anys, en un parell d'anys ja podrem sol·licitar pujar o progressar al següent GDP. No em reconeixen la investigació. Què puc fer? Si has fet investigació o recolzament a la investigació i no te compten com a mèrit en l'enquadrament inicial, sàpigues que tens la possibilitat de fer al·legacions al respecte. En este PB opinem que justament tant la investigació com el suport a la investigació està dins de lo que són els requisits dels mèrits de la carrera professional. Què passa si he estat abans en cossos inferiors? Ara mateix n'hi ha un decret, una modificació del decret aprovat en mesa de negociació de Conselleria i que està pendent de publicar-se. Esta modificació del decret el que fa és que te computa el temps treballat de cossos inferiors en un percentatge reductor al cos actualment en el que estàs. És a dir, fica un exemple. Si tu eres funcionari actualment del C1 però has estat durant 10 anys en el C2, quan se fica en vigor esta modificació del decret, el 2.0, tindràs, d'aixòs 10 anys se computa un 80%, aleshores tindràs 8 anys que se computarà ja com a C1 i podràs progressar dins del C1. Aquesta modificació del decret en la Conselleria se ficarà en vigor el 1 de setembre del 2017. Encara que així, en la Universitat Politècnica s'ha sol·licitat a la Conselleria autorització per a que aquesta modificació se fiqui en vigor per als treballadors de la UPB a data 1 de gener del 2017. Què passa amb els interins? Actualment s'han encetat les negociacions en la Conselleria sobre el que se denomina la modificació del decret 3.0. Aquesta modificació afecta els interins. El que passa és que la proposta que ha fet Conselleria a aquest respecte és que s'incloga sols els interins de llarga durada que estiguen més de 5 anys en la mateixa numeració de plaça. Este PB actualment està treballant ja en la modificació que podríem denominar 4.0 per a incloure dins de la carrera professional a tots els interins, independentment de que hagin estat tot el temps treballat en una plaça o en distintes places. El que farà és que la gent que hem estat treballant en grups com a funcionari interí i no hem sigut mai funcionaris de carrera, este període de temps se podrà acumular al grup on estàs enquadrat actualment. Què faig si progresse enguany? Si ja hauries d'haver progressat de l'1 de gener fins ara o durant el 2017 has de progressar, el que hem de fer és esperar-se a que acabi l'enquadrament inicial i se negocien els mèrits per a aquesta progressió. A continuació s'obrirà un termini per a poder demanar aquesta progressió. Però no et preocupes perquè els efectes econòmics seran des del moment en què acomplires els requisits. Què passa si estic en millora d'ocupació? Hem de distingir dos casos diferents. En primer lloc, el que a 31 de desembre estava com a funcionari interí i s'ha aprovat en febrer la millora d'ocupació així en la universitat i s'ha sol·licitat per escrit incorporar-se a la millora d'ocupació. Estos treballadors o estos companys el que han de fer és, quan tanquen el termini del primer enquadrament, es trauran un termini per a ells per a sol·licitar la carrera professional i la pagaran des del moment en què demanar la millora d'ocupació. I el segon cas és la gent que durant este curs 2017 ha demanat, quan ja se podia demanar la millora d'ocupació i no ha sigut en cap moment funcionari interí. Aleshores, aquesta gent estarà enquadrada ja en el seu grup, si és C1, si és A2, etc. I el que passarà és que quan deixi de tindre la millora d'ocupació haurà de decidir si aquest temps treballat de millora d'ocupació el fa efectiu dins del seu grup, el C1 o l'A2, o si el deixa paralitzat aquest temps de treball
per a quan siga en el seu moment funcionari de carrera del grup al que pertany la millora d'ocupació. I quant anem a cobrar? Des d'STPB pensem que en un parell de mesos, però l'administració no es pronuncia al respecte. Si t'has quedat en ganes de saber-ne més, en STPB hem fet una guia on resumim la carrera professional en només 3 minuts. Si t'ha resultat interessant, no dubtes en subscriure't al nostre canal. Estat a l'aguait de les novetats. STPB. Més transparència, més garanties.